just another grain of sand. Wanna be the one you run to when you need a shoulder. Muchachos, gracias. Otra bombeada, la que me ha dado. Atención a la subida. Aquí no nos sabrá que es fácil, cuidado. Asegura Monó. Va una baixada perfecta. Vete, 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 vecino, puta. Vete, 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 vete. Aguanta, aguanta, aguanta. Aguanta. Amb el número 1.
Perfecto. ¡Oh! ¡Vaso de banano! ¡Ve! Venga, i fins aquí l'actuació dels grocs, no n'hi havien més. Aguanta el zero. A la mitja volta, encara a la rampa. No passa bé. Ho veu clar, es llença bé. Molt bé. Atenció, molt bé, molt bé, molt fi. Encara no pujada. Molt bé, a zero, a zero, a zero, a zero. Ja no recordo. Puja, Roger Costa, primer marxa, va zero. L'encara molt bé. L'encara molt bé. La mou. Oh, que se treu el peu. És igual, es prepara la rampa, perfecte. A la baixada. Obre molt bé. Ara encara la pujada. Molt bé, molt bé, la molt bé. Estàs bé, Roger, estàs bé. Molt bé, zero, Roger, Roger, Roger. Puja bé la rampa. A la baixada. Bé la veta, bé la veta aquí. A la mitja volta, Bernat. Aguanta el seu. Mira-t'ho bé, Bernat, mira-t'ho bé. Mira-t'ho bé, tranquil. Tranquil. Vas bé, Bernat, Bernat, perfecte. I la cara, sí, el gol, el zero, el gol, el zero. I gol, el zero, el gol, el zero. El zero, la veta. Atenció, ara és el torn de Ramon Gasó. Comença a robar el pilot, gas, gas, puja bé. Va, zero. A la mitja volta, Ramon. Obert. Bé, fa la baixada correcta. Molt bé. Fa la pujada, mira-t'ho bé, Ramon, tranquil. Molt bé, Ramon, i va pel zero, Ramon. Va pel zero. Entra molt bé, Bernat. A la mitja volta, encara bé la Coca-Cola.
sala espectacular, quasi! Aguanta, aguanta, Bernat, tranquil, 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 aguanta, aguanta. Si vols aigua, tovallola, gel, algo, tranquil. Tranquil, Bernat, aguanta-lo. I Bernat, aguantant-lo. Encara la Coca-Cola. Comença amb el tap i acaba el cul. Molt bé, Bernat, molt bé. Si em posa a votar, faig dos peus, de nou. Deixat-ho d'aquí, ara hauria d'intentar aguantar aquest peu. El Marc que ho fiqui, cert. El Fia Ficta, d'aprofitar-lo per baixar el marge. Ha quedat en bona posició, que ha fet molt bé per afrontar la Coca-Cola. Enganxa la primera, enganxa la segona. Molt bé! Molt bé, baixa la baixada, segueix el 0. Segueix el 0, Marc Costa. Molt bé, Marc, aguanta'l bé. No t'esfondis aquí. Ara cop de cul. Cop de cul i el... Aguanta-lo. Aguanta-lo, Marc. Fora. Va baixar directe. Ho fa directe, Marc Costa. Aguantat-lo. No s'ho penso, dos vegades pot el salt. Va endavant. Aguanta-lo. Deixa anar un peu. Aguanta'l bé, Roger. Fes el corre. Bé. Aparteu-se aquí, Roger, aquí. Encarat pel 2. A seguir, Roger. Baixa molt bé. Encara una, encara l'altra. I perfecte. Ha acabat amb un 3, Roger Costa. Jo tampoc sabré què fer aquí, eh? Bé, Bernat pel salt. Des d'aquí intentarà provar-ho, Bernat. Fa un salt. Va o no. Aguanta aquest dos, Bernat, aguanta aquest dos, home, encara te la ve. Encara te la. Atenció, es fica els peus als estribos, fot cop de cul. I és el Bernat, perfecte. Aguanta-la. Aguanta el 3. Aguanta el 3. Parada passada de rampa. Hòstia, ojo! No ha sigut res. Continua. I ara hi ha la sortida i fora. 3-3. És beta. 3-3. Jo crec que és un cop. Cop de cul a dalt. Va, Bernat. Jo només ho he vist amb una muntesa, això. Va, bé, perfecte. I no, que és gas. Va, l'entrada. Molt bé, Ramon, a 0.
Molt bé, Ramon. Fa la baixada perfecta. Ara ve l'ampolla de Colònia, l'Egren París, que sembla que no, però ens entranya bastanta dificultat. Hem deixat a peus la majoria de pilots aquí, aquest punt de la zona. Molt bé, l'ha superat a zero. El primer salt. Sí, senyor, molt bé! Impressionant, la jornada. 17 anys, acaba de començar. Entra i va a zero. Molt bé, a zero, Josep. Un, ara ja, Satanà. Bé, Josep, ja deixa't anar, perfecte, encara hi ha fort, aguanta-la, aguanta-la, Josep, aguanta-la, perfecte, ja està, ara, va, Josep, aguanta el dos, directe, fort, no ho he vist clar. Jo tampoc ho he vist clar, Josep. Pateixo. Vinga, Josep, perfecte. Ojo, s'ha quedat enganxat. No surtis. No. Salva-la. Tu que ets alt. I a mi quedo aquí, deixo els collons aquí dalt. Però tu ets alt, tio. Home. La sortida final. Perfecte, Josep Florença! Carles, a 0. Vas a 0, Carles, vas a 0. Cop de cul i... M'has fet patir ara. Aguanta aquest peu, aguanta. Ets dos, ets tres. O... Vale, aguanta'ls tots, ara. Va, Carles, fort. Cop de cul, Carles. I ja està! Tots sou més alts que jo, hòstia. Va, tira, va. Puja la paret. Va, tornem-hi, tira enrere. Que no és simpàtic. Tira, vale. Més fort, Carles, més fort. Més cop de gas, més decisió. Carles. Més decisió. Més mal ballet, alça! Perfecte! Torna-hi, tens collons, torna-hi. Carles, ara ves aquí engaltant-les les dues de cop. Entra dins el... Oh, però deixi'm que el faria. Dins el camió de la rossada. Marxa. Que no és envariador, això. Vinga, foli! Perfecte, Carles Pujol! Ojo, deixa anar un peu. Aquí el vés. La cara hi és, vinga! Vas amb la mare que la va parir. Corri, ven-hi fora aquí. Atenció, Marribes, fa un clot. Mar, que els fonaments hi són. Deixa.
Li fotrà fort. La ries encara bé. No, va bé. El ball no comença fins als 8 i mitja. I torna i ja està. Ara sí. Ara sí. Recordo que aquesta ampolla fa 1,90 m aproximadament, eh? Ai, ai, ai. Atenció, ara l'encararà en directe Toni Guixà. Toni Guixà possiblement acabarà dins el camió de la Rosada. Atenció, l'encara, li fot una! Molt bé, l'Arribes! Ara li fotrà amb els seus collons. Sí, senyor! Ha sortit de la zona! La baixa perfectament. Bé, Marc. Vas al 0. L'ha aguantat molt bé. L'encara perfecta. Va a 0, Marc. Segueix anant a 0. Segueix de la zona! A 0! A 0 no s'ha portat per un boig. Ha entrat com un boig. He tingut temps de dir res. Va 1, Roger Costa. Va 1. Va 2 i sortirà 2. Perquè el tio té collons i el tio val. Sí, senyor! Amb 2 collons. Bé, Bernat, aguantar aquí. Bé, Bernat. Molt bé, Bernat. Aguantant la paret. Bé, Bernat, recordem que vas a 0, però la moto tombada. No pateixis. A 0, Bernat. Vinga, cop de cul. La meva puja. I tutarà. Bé, Bernat, bé. Torna-hi. Fet l'embragatge, si de cas. Puti-ho. Torna-hi, Bernat. Bé, Bernat, bé. Ja no en deixis cap fins al final. No en deixis cap fins al final. Yeah.
edició amb 8 veus només, Roger Costa. Has de tenir el casco, no em podràs posar premi. En tercera posició, el pilot beta, Bernat Rodríguez. Va tenir el dia, Bernat. Normalment fa poli. Bueno, però, vinga, ara hi ha molt pilot. Pugeu. Ah, no, el Bernat hi ha de pujar, que és tercer, no? És tercer. Serem poli, eh? Segona posició, i ha parat el primer, però no ha sigut per zeros, Marc Costa! Bé, ens farem la foto, també, eh? I en primera posició, mateix punt, però més número de zeros, Ramon Gasso! A confirmar que l'any que ve es compra una beta. Ho he sentit. Ho heu firmat amb Ola Bajini. Fem la foto, home. Atenció, primer classificat, la marca número 1, Gas Gas. A segona posició, Cerco, que perd la posició per minoria i passa a beta tercera.